Tastar. Veiem les ampolles només, Sí. Bé, hauríem d'ensenyar-li a tothom que no és tan fàcil. Per començar nosaltres. Donem una volta pel territori? Donem una volta. I expliquem a tots i a tothom i aprenem nosaltres què hi ha abans del vi. Vinga, comencem per la poda. Vinga, doncs acabem això, per això, no? Ja que estem. Això sí. Bàsicament, la poda consisteix a tallar les branques o sarments que pertanyen al cicle vegetatiu de l'any que acaba de concloure, amb la verema. Esclar, us haurem de dir alguna cosa més, perquè això és l'evidència en estat pur, però començar dient les coses tal com raja sempre va bé. La Sílvia i el Jordi de la Guia de Vins de Catalunya ens ajudaran en aquesta aventura. És més, la Sílvia ja està preparada amb el Miquel de Batal. M'agradaria fer-te una pregunta i així ens ho englobem tot. Per què és tan important la poda dintre d'aquest cicle vegetatiu de la planta abans que arribem aquí? La poda és bàsica, primer perquè ens permet formar el cep, la poda de formació, des de que plantem un cep, l'hem de podar per poder-li donar la forma que vulguem, tant si és amb espatllera, la forma rotllat, la forma bullot, o si és en vas per poder-li fer la conducció dels diferents... Espatllera seria en aquesta i el vas seria la que surt sola. I el vas seria la que surt independent i li hem de donar la forma de vas, li hem de donar els braços perquè tingui 3-4 braços i això ho aconseguim podant les diferents parts per constituir-lo. I el Jordi el tenim a Mas Patiràs amb el Carles Xuriguera i el Lluís Xuriguera. Ja he vist que no he pogut donar mà, perquè veig botins... Exacte, aquesta no, si es va fer tot amb el bé, va tornar a rebrotar malament, van fer una poda a la primavera, però igualment, pobreta, està més afectada del que ens pensàvem. Què fem? 2 borrons? Sí, deixarem 2 borrons a cada... 2 borrons sí, a cada punt. Molt bé, doncs tirem endavant. Som-hi. Doncs som-hi. Però abans de començar la poda haurem d'agafar algunes tisores. I la Sílvia ja està preparada per endur les tisores a la vinya, però no et troba, no sap on està la vinya. No, per aquí no, per l'altre costat. Ara. Molt bé, Sílvia, per fi els has trobat. Per què s'ha de podar la vinya? Bé, de fet, en estat salvatge, ningú li fa aquesta mena de servei de perruqueria, així que estrictament potser no ho necessita. Però no estem parlant de l'estat salvatge, així que mirarem de trobar les raons més importants per explicar la necessitat de la poda a la vinya. Joan, per què s'ha de fer la poda? Doncs la poda s'ha de fer normalment per la qualitat del raïm, diguéssim, o sigui, deixar les brocades més o menys que corresponen a la vinya, els borrons també, no massa, 2 borrons normalment, sí. I que llavors el raïm no carregui massa el cep d'això perquè es faci un vi de qualitat. Hi ha diferents estils de poda, però el més important és que determina la quantitat de gotims que volem que la planta produeixi. Jo tallaria per aquí i deixaria 2 aquí. Sí, bueno, és correcte? Està bé, a veure, digues tu com... Ensenya'ns el... A veure... Una... Passa, bueno, jo deixaré un més a l'aire. Un més. Així doncs, ja podem començar a podar. El Jordi comença amb molta força. Superfàcil. Cal dir que la Sílvia es mira el Jordi amb una mica d'enveja. Va, Sílvia, que quasi ho tens ja. Hi ha diferents estils de poda, però el més important és que determina la quantitat de gotims que volem que la planta produeixi. Per resumir, les funcions de la poda són: la primera és evitar la planta l'esforç de suportar les bergues mortes i improductives fins al moment que es podreixin i caiguin pel fet de trencar-se.
La segona és ajudar la planta a concentrar tota l'energia en el brot quan arribi la primavera. La tercera consisteix a evitar l'aparició de fongs que podrien contaminar la fusta del cep que cal conservar. I, per acabar, la poda permet sanejar el cep tot traient la fusta morta i alhora fer recompte de les faltes per tal de reposar-les si cal. Tot això és el que s'ha de tenir en compte a l'hora de podar. Això és el que passa abans del vi.